ens hem centrat en donar suport a les persones per poder cobrir tota l'emergència social i econòmica doncs, que s'han vist afectats per els efectes de la pandèmia. Hem incrementat partides com per exemple la partida del CEDAR, del Banc d'Aliments. Hem destinat un 48% més per a beques de casal d'estiu i extraescolars. Continuem apostant per al lloguer social, per ampliar el parc d'habitatge social. Incrementem les subvencions per als pisos de la bossa que tenim en lloguer social, un 33%. Destinem un 45% més en subvencions per a les famílies monoparentals, per a les persones vídues, per als majors de 65 anys, per a les famílies que es troben en situació d'atur. I per tal de fomentar l'ocupació laboral, incrementem en un 65% totes les partides relacionades amb formació